Assisber és un programa formatiu que es fa per donar continguts en jardineria i en horticultura amb una vessant prelaboral a gent que està en situació de risc, que està en situació de sense llar, i amb la idea de dotar d'unes certes capacitats i unes certes habilitats perquè es puguin desenvolupar en el mercat laboral. La col·laboració amb la Universitat de Barcelona va començar amb la necessitat de poder disposar d'espais on poder realitzar pràctiques i per poder realitzar la formació, i vam veure que era una oportunitat bàsica i una oportunitat clau per nosaltres. El que intentem aquí és, a part, evidentment, de donar una sèrie de continguts tècnics i coneixements teòrics, bàsicament són habilitats. Són habilitats que no estan especialment vinculades al que seria la jardineria i l'agricultura, però sí que utilitzem la jardineria i l'agricultura com un medi per poder-les treballar. I al final del curs te n'adones d'aquests petits canvis que han anat succeint al llarg de tota la temporada, que potser no li has donat prou importància, però que tots sumats dones compte que han fet un gran treball i que han sabut superar-se amb molts d'ells, amb molts reptes i amb molts obstacles que venien inicialment. No se'ls demana passar de 0 a 100, sinó que se'ls demana increments molt petitets, és a dir, jo només demano una millora, encara que sigui molt petita, d'un 0,1%, si això m'ho poden garantir, si això ho poden treballar, tant la Rita com jo, és el que els demanem, i que siguin conscients d'aquesta millora, encara que sigui molt petita, per nosaltres això és un èxit, perquè sumat, molts petits esforços acaben sent un gran esforç, i el seu èxit al final acaba sent el nostre èxit.